Pel que fa a les temperatures, segurament aquest estiu no passarà a la història per haver estat extremadament càlid. De fet, el valor màxim el vàrem assolir dia 5 d'agost en el cas de l'estació de la universitat en 39,4 graus. Per tant, sí, és un valor alt, però lluny dels valors més extrems que sí que vàrem tenir, recordarem, per exemple, l'estiu passat, que vàrem superar els 40 graus. Sense dubte, si hem de destacar alguna cosa d'aquest estiu, és més les temperatures mínimes, que també recordarem, durant molts de dies consecutius van quedar per damunt dels 25 graus, que de les màximes, que sí, que han estat altes, però no tan extremes com estius passats. I pel que fa a les precipitacions, aquest estiu ha estat caracteritzat per bastantes tempestes, però sobretot destaca per haver aparegut al principi d'agost. Normalment en solen tenir moltes a la segona quinzena, però enguany s'ha avançat. Unes tempestes que, quan ja ve sent habitual els mesos d'estiu, de fet és algo molt característic, fan redols. De fet, molt de vosaltres segurament que pensareu, especialment cap a Mallorca, que ja ha plogut molt, però d'altres pensareu que no hem tingut tantes precipitacions. Però, per exemple, podem posar el cas del Reiguer, cap a la vessant sud de la Serra de Tramuntana, allà on destaquen, només el mes d'agost, 118 litres per metre quadrat a Sauba, o 134 en el cas d'Inca, a més del cas de Lluc, que és el tercer any amb més precipitació de tota la seva sèrie històrica.